celebrarem que per fi ens fan, estan fent una mica de cas les administracions i es miraran si es pot desviable o no fer aquest, el bicitúnel que estem reclamant des de fa 6 anys. I res, avui farem un sopar i per celebrar-ho doncs, creuarem Vallvidrera, però no ho farem pel túnel, ho farem per la muntanya, pujant i baixant, que òbviament és un trajecte molt més llarg, amb molt de desnivell, i doncs, per això estem reclamant que s'utilitzi aquesta galeria que està en desús per fer una via ciclista a un cost molt econòmic i que té un benefici molt, molt bo per la ciutat. Falta clarament una connexió entre el Vallès i Barcelona i bueno, aquí hi ha moltes persones que ja fa anys que s'ho van començar a mirar. Primer, quina manera es podia fer, es van mirar la mina Grot, que és una antiga mina que al final es va descartar perquè és massa estreta, i fins que algú va tenir la idea d'utilitzar la galeria de serveis del túnel, que està en desús i no s'ha utilitzat gairebé mai per habilitar-la per part de les bicicletes. No? I nosaltres hem estat bons picant pedra, i jo m'hi he sumat moltes vegades, no? Perquè he fet moltes accions, i doncs, avui estem una mica doncs, celebrant que el primer pas, que és el pas més important des que hem començat, que és que es farà l'estudi, ara està en licitació, de la viabilitat. No? Nosaltres creiem que sí que és viable. Iniciatives no? Ciutadanes que tinguin a veure amb la bicicleta n'hi ha moltíssimes. Els pressupostos participatius de l'any passat van sortir, si no m'equivoco, 7 o 8 propostes de diferents, no? Bueno, entitats ciutadanes, organització de societat civil, va sortir el tema de la Via Augusta, que ara s'està executant, s'està fent el carril bici de Via Augusta, que és íntegra del Decidí en Barcelona. També està el carril bici de la plaça Catalunya, que no sabem res, que també reclamem a l'Ajuntament que digui alguna cosa. I després hi ha el bici Rovira, no? Que també estan lluitant allà perquè s'habiliti un carril bici pel túnel de Rovira, que ara mateix no es pot creuar des d'Horta cap al centre de la ciutat, de cap manera. El passeig Maragall, també hi ha una demanda històrica. Una bogeria. I Vallvidrera, nosaltres estem aquí també. El bicibús també és una iniciativa ciutadana molt xula. Sí.